Volvocar Espanya premia el concessionari Turismes Vallès amb tres prestigiosos reconeixements pels èxits obtinguts al llarg del 2023 en un acte celebrat a les instal·lacions del concessionari sabadellenc. Així doncs, Turismes Vallès ha rebut el premi a millors instal·lacions després de la reforma total per adequar el concessionari a la imatge corporativa de la companyia. El premi a millor experiència de client, tenint en compte aspectes com la prevenda, la postvenda i la fidelització del client. I el premi també a millor gestió per Pere Cava, després de 4 anys al càrrec i tota una vida dedicada a l'automoció. El premi a el que és el tema experiència del client em fa molta il·lusió, perquè al final és una cosa de tot l'equip que treballa de cara al client, i al final és unes votacions, un premi que es guanya gràcies a les respostes, a la satisfacció dels clients. Han sigut 4 anys doncs apassionants, pandèmia pel mig, crisi de semiconductors, una guerra, i hem tingut que superar tots aquests obstacles, i la veritat que hem aconseguit superar els obstacles i els objectius que ens ha posat la marca Volvo. Estic super orgullós, super content que el meu fill hagi pogut aconseguir en un any 3 premis que jo, durant 20 anys que vaig portar aquestes instal·lacions, no vaig arribar a aconseguir mai. El CEO de Volvocar Espanya, José María Galofrea, ha lloat la tasca de la família Cava i la família Vilalta per tirar endavant el concessionari amb èxit. Y demuestra que cuando hay un liderazgo se puede conseguir más premios. El caso de Peter Cava, es heredero de una saga de 4 generaciones representando a la empresa en Sabadell, representando al mejor servicio a nuestros clientes. Cuando Volvo y la familia Vilalta y la familia Cava deciden unirse, eso es que creemos en esos valores, los valores de gestionar lo mejor a nuestros clientes. Peter, desde el liderazgo de gerente, que es uno de sus premios, ha demostrado que no solo ha hecho un gran equipo, sino que además es el concesionario con mayor satisfacción de todos los clientes. Pero además sus instalaciones son también las mejores de España. Por eso es un caso único que ha concentrado 3 premios muy importantes en el año 23. L'acte també ha comptat amb la presència del tinent d'alcaldessa Lluís Matas i la directora del Centre Metal·lúrgic Montse Vilanova. És un orgull de ciutat i un reconeixement a tota la feina ben feta per generació rere generació amb aquesta empresa familiar que genera llocs d'ocupació, que genera valors, que genera marca Sabadell, i per tant és un mirall per moltes empreses, per moltes indústries. I a més estan fent una transició del tema cap a l'electrificació, que estan entenent molt el client, i aquest és el que voldria subratllar, no? Aquí en aquesta empresa entenen molt el client, analitzen molt les necessitats del client i en base a això tenen solucions per tots, i pensem que aquest és el camí. Amb tot, és el primer cop que un mateix concessionari aconsegueix 3 reconeixements en un mateix any, fet que exemplifica els excel·lents resultats obtinguts per Volvo Turismes Vallès.